Nosaltres ens hem llegit un llibre que es diu Lluny, escrit per Pablo Albo, il·lustrat per Aitana Carrasco i fet de l'edició Plomera. Anem a contar-vos ara un trosset. Quan Albert li digueren que sa tia Marta se n'havia anat molt lluny, Albert decidí anar a buscar-la i se'n va anar al mar. En el mar, li va preguntar al mar i el mar li va dir que no, que no estava per ell sa tia Marta. I després se'n va anar al vent i li va preguntar al vent, Vento, està la meva tia Marta per ací? I li va dir el vent, no, la teva tia Marta no està per ací. Entonces Albert decidió anar a buscar los núvols y le preguntó a los núvols y els núvols li contestaren, no, per així no està ta tia Marta, la conegueu molt bé però no està per així. I els núvols li contestaren també, però més lluny que jo està el sol. I va pujar en la seva escalera fins al sol i li va preguntar al sol i el sol li va dir que potser estava en la lluna. I Albert es va esperar fins a la nit per pujar a la lluna. A nosaltres ens ha agradat molt el llibre este, de fet és molt divertit i us ho hem passat molt bé. Bueno, esperem que també us agrade i així ho deixem.